L'Ajuntament de Muro invertirà 450.000 euros en la compra de la plaça de Toros, un monument declarat bé d'interès cultural, ja que és l'única plaça de tot Espanya excavada dins una pedrera. Si duim a terme aquesta compra tal com està previst, recuperarem una part del patrimoni nostre i serà de tots els murers i ho podrem aprofitar per mil i una coses, entre elles un pic en l'any fer la famosa corrida de Sant Joan. Els murers estan d'acord amb l'adquisició de la plaça, però no tots volen que s'empri per fer corregudes de bous. Jo crec que el que fa l'Ajuntament és simplement incorporar en el patrimoni municipal un bé que els murers consideren seu. La verdad que los toros, hay maneras maestras de divertirse, ¿no? O sea, se puede uno divertir de 40.000 maneras y si mira uno por ahí la cultura de otros pueblos, se divierten con animales sin llegar a estos extremos. Des de l'oposició critiquen que la compra s'efectua en un mal moment, ja que el consistori es troba endeutat. A més, recorden que la plaça necessita reformes. Que l'any passat la conselleria d'Interior mos va dir que per fer una corrida de toros l'havien d'adaptar a la normativa actual en quant a que hi hagi una infermeria, que hi hagi un escorxador, que hi hagi sanitaris. L'estiu passat, el ple del consistori va declarar Muro poble taurí amb els vots de l'oposició en contra.